Sempre et trobes el mateix paisatge d'abans o després de la batalla. I la sensació de veure un món irreal de tan real que arriba a ser. Los blancos no quieren este trabajo de campo. Hay algunos de ellos, pero muy pocos. Y nosotros, africanos, que trabaja ese trabajo. Veiem documentals sobre Àfrica, sobre les condicions de vida que hi ha en alguns països, però la pantalla de la televisió actua com a membrana. Assalamu alaikum. Tiene derecho para vivir y trabajar. Yo no estoy legal aquí, ni yo ni gente que tiene permiso de trabajo. Somos legales aquí. Tú dar lo que tienes, tú dar tu vida, tu pensamiento, tu salud, pero ellos no te dan nada. Aquí vive gente, aquí, ahí. Aquí no n'hi ha de membranes. Aquí hi ha la calor excessiva, l'olor d'herbes i de terra humida de l'horta, les llaunes rovellades i els excrements. Les barraques de plàstic, palet i llauna. La calor abrasiva. No tenim relleu generacional. Necessitem aquesta gent per poder collir la fruita i treballar al camp. Som nosaltres, els pagesos, que estem a territori i cuidem. I cuidem el nostre territori. Estem disil·lusionats. Treballar per què? Estàs veient com apret aquest, no? Però és que això a la tarda a les 4:15 som aquí, nosaltres estem fent... En aquests moments estem fent 10 hores cada dia perquè hem de recuperar hores i necessito treure el gènere. La veritable festa de la diversitat s'hauria de fer aquí, als afores d'Alcarràs. Los de aquí no están dispuestos a hacer el trabajo tan duro que hacemos los inmigrantes. Pero se olvidan de que nosotros también queremos un futuro mejor para nosotros y para nuestros hijos.